Anem a veure què ens trobarem si el grup Ametller aconsegueix construir el seu agroparc. En aquest mapa veiem que l'agroparc es vol construir entre Sant Llorenç i Gelida. Aquí estem a la frontera amb Baix Llobregat, aquí tenim Martorell, aquí la zona penitenciària de Can Brians, i aquí comença a l'Alt Penedès. Anem acostant-nos una mica a la zona de entre Gelida i Sant Llorenç, on es vol posar l'agroparc, i anem a identificar una mica les masies principals ara que estarem parlant, que serà Can Font de l'Alzinar. Aquí tenim Can Mata, que volen que sigui un hotel. Actualment no és un hotel, sinó és un espai d'una masia tradicional de vinya. Tenim aquí hi ha la masia de la Talalla, que es vol que sigui una casa de colònies, i aquesta zona és la de Can Juncoses. Anem a posar una imatge de satèl·lit, i com podem veure, principalment aquí hi ha bosc, camps, vinyes i més bosc. O sigui, una zona agrícola i de bosc de ribera. Els hivernacles els volen situar en aquestes zones que en tenim grafiades amb groc, un aquí al nord de l'AVE i l'altre just en el sud, 4 en el sud de l'AVE, del tren d'alta velocitat. Aquí en total hi ha grafiades 20 hectàrees, segons l'Ametller volen ficar 12 hectàrees, suposem que ells estan parlant de 12 hectàrees d'hivernacles construïts, això seria la zona, per nosaltres la zona en què els camps que ocuparien, que són 20 hectàrees. Recordem que els hivernacles de nit es veuen molt, o sigui que la contaminació lumínica des de Gelida o Sant Llorenç o des de molts llocs serà evident. Plaques fotovoltaiques es volen situar en aquestes 4 àrees. En aquestes 4 àrees són un total de 5 i poc més d'hectàrees. El grup Ametller vol tenir 10 hectàrees de fotovoltaiques, per tant entenem que algun lloc més apareixeran camps de fotovoltaiques. Recordem que fa 6 o 7 mesos va sortir un projecte de construir aquí 5 hectàrees de fotovoltaiques, igual que en molts altres llocs de Catalunya, però que es va retirar per la pressió popular. Poder tornarà a aparèixer d'aquí un temps. Es volen habilitar una sèrie de camins perquè la gent visiti l'agroparc a peu. Recordem que 90.000 persones visitaran com a mínim aquest agroparc. En el primer projecte eren 200.000, ara per tant entre 90.000 i 200.000 persones passaran per aquests camins per visitar l'agroparc. Són camins que passen per aquí mig, passen per la Talalla, creuen la via de l'AVE per aquí sota, van a Can Mata i a Can Font. I anem a veure quines edificacions hi haurà. En aquesta zona d'aquí, que era Can Juncoses, que no hi ha, com podem veure, era un espai natural de bosc i camps, doncs ara, i no és una zona industrial en desús, ara hi voldran construir aquesta nau de processament d'aliments, una nau logística. Aquí, recostem una mica més, aquest seria la seu del Ametller, just per damunt de la Noia, i aquí un edifici per un museu o un espai de recerca, no està clar. Això és la Font del Claro i es vol que sigui una de les portes d'entrada en l'agroparc. També podem veure que hi ha algun altre edifici, això són uns serveis tècnics, aquí uns altres serveis tècnics. Aquí tindríem la granja de cabres i granja d'ovelles, 400 cabres, 400 ovelles. La seva zona de pastura és aquesta d'aquí. I hi ha algun altre edifici com aquest. Una altra edificació més que no les tenim grafiades. Construiran o faran un parell d'embassaments. Hi ha una bassa d'aigua aquí, que és una bassa aixecada, està per damunt del reste del nivell
de camps, per tant és una bassa, no és una bassa de recollida d'aigues, sinó que serà una bassa que haurà de bombejar l'aigua per alimentar els hivernacles. I llavors tenim aquest embassament, que en diuen d'aigua laminada. Recordem que per aquí passa el torrent de Can Lloncoses. I aquí tenim dos construccions circulars que podrien ser, n'hi ha tres, de fet, que podrien ser depuradores d'aigües residuals o d'aigües que venen de la zona industrial abans d'abocar cap a la riera. Hi ha qui diu que també podria ser els dipòsits de biogàs, no ho sabem. Tot això necessitarà d'uns aparcaments. Aquí els tenim pintats en lila. Aquí hi hauria un aparcament a l'entrada d'uns 70 cotxes o així, pel públic. Un aparcament aquí o una zona de càrrega i descàrrega de camions i furgonetes, aquí, aquí. Un aparcament per treballadors de 250 vehicles que entrarien per anar a treballar per sota de l'AVE, en aquest camí. I no n'hi ha més, però a l'anterior projecte hi havia marcat un gran aparcament aquí, que té 2 hectàrees i mitja, i entenem que en algun lloc hi haurà una altra entrada, és a dir, perquè aquesta és una entrada de l'agroparc i farà falta també un segon aparcament. Amb aquest, evidentment, és insuficient. Finalment, tenen projectats uns vials i uns carrers interns de l'agroparc, serien aquests. De vials tenim aquí un que va paral·lel a la carretera de Sant Llorenç a Gelida i que enllaça per aquí. Una nova rotonda que desviaria els cotxes que van cap a Sant Llorenç per aquí i que facilitaria l'entrada de camions i sortida de camions de la zona industrial. Més amunt tenim una entrada pels serveis tècnics i una nova rotonda per accedir al pàrquing dels treballadors. En marró clar hem marcat el vial per on passarien diuen els vehicles elèctrics per visitar l'agroparc. Aquest vial va en paral·lel al camí que hem ensenyat abans, que passa per aquí la Talalla, per la granja de porcs, creua fins a Can Mata i fins aquí en aquest edifici que entenem que és possible que sigui un transformador o alguna similar, o uns serveis tècnics, perquè aquests vials és molt possible que a sota, o pel costat, necessitin hi hagi les infraestructures, com ser de xarxes elèctriques o de comunicacions. Recordem que totes les fotovoltaiques hauran de connectar-se a algun lloc i al final sortir a la xarxa elèctrica general. Aquesta zona és la zona principal ocupada per l'agroparc. Recordem que això és la zona de caça de l'àliga cua-barrada i que, a més, això és un connector ecològic. Així és com ho veiem ara de més juny. Anem a treure tot això que no existeix i esperem que no existeixi mai. I així.